El Terrassa es desplaça aquest diumenge fins a terres tarragonines per visitar el 8è classificat, la Pobla de Mafumet, un dels equips que encara vol reenganxar-se al grup capdavanter. El conjunt de Miqui Carrillo vol deixar clar que la bona actuació contra el Manlleu no va ser casual i buscarà sumar la segona victòria consecutiva. El Terrassa és ara mateix cinquè amb 35 punts i d'aconseguir el triomf podria tornar a ocupar plaça de play-off sempre i quan el quart classificat, el Rubí, no guanyi el seu enfrontament davant del Vilafranca. El camp de la Pobla és de bon record per als agarencs, que no han perdut en els seus últims tres desplaçaments a la tercera divisió, amb un balanç de dues victòries i un empat. Els tarragonins, a més, s'estan mostrant molt irregulars com a locals, ja que han deixat escapar 12 punts. A favor d'ells, però, juga que només han perdut un dels últims 7 partits i venen de guanyar en un camp complicat, com és el de la Rapitenca, on el Terrassa no va passar de l'empat a 0. Per afrontar el primer desplaçament de la segona volta, Carrillo té 4 baixes. Montero continua recuperant-se de la seva tendinitis. Isaac Maldonado acaba de sortir d'un procés gripal i tampoc entrarà en la convocatòria, mentre que Oriol Dot i Gallar han de complir un partit de sanció. L'absència d'aquest últim, el davanter més en forma de l'equip, està ben coberta amb Marc Vilajosana, Carles Montoro, Juancho i, sobretot, el retorn de Pedro García. El partit contra la Pobla serà a les 12 del migdia i serà dirigit per Rubén Mancera Antón.